gràcies a vosaltres perquè això també és de vosaltres, perquè el cotxe costa molt de mantenir i al xiquet i a les xiquetes per estar ahí tot el dia, per venir a les feines, per aguantar la fam aquí, i res, esperem que l'any que ve tornem i tornem a construir tot això. Gràcies també a Pau, perquè la veritat és que Pau va anar a un company, no quasi no estic, Pau està sempre. I res, moltes gràcies a tots i fins al setembre.